Les aurores boreals. El Sol és una estrella gegant que, a més de llum i calor, envia cap a l'espai unes partícules molt petites que es diuen vent solar. El vent solar és com un riu invisible de partícules carregades d'energia que es mou molt ràpid, gairebé com un raig làser però fet de partícules petites. Aquest vent solar està format per electrons i protons. Són tan petits que no els podem veure, però viatgen a milers de quilòmetres per segon. La Terra té un camp magnètic que funciona com un gran escut protector. És com si la Terra fos un gran imant amb dos pols, nord i sud. Aquest escut protegeix la Terra de moltes partícules perilloses. Fa que les partícules del vent solar baixin cap als pols, perquè allà l'escut és més dèbil. Per això, es veuen sobretot els pols de la Terra. Quan el vent solar arriba a la Terra, xoca amb els gasos de l'atmosfera, que són l'oxigen i el nitrogen. Aquest xoc dona energia als àtoms. Quan es calmen, deixen anar l'energia en forma de llum. Els colors depenen de quin gas hi ha a l'atmosfera i a quina alçada passen les col·lisions. El verd és el més habitual, format per l'oxigen, entre 100 i 300 quilòmetres d'alçada. El vermell és més estrany de veure. També es forma per l'oxigen a més de 300 quilòmetres d'alçada. El blau i el violeta es formen amb nitrogen. Són colors més difícils de veure. De vegades les aurores semblen tota una paleta de colors ballant al cel. Són més fàcils de veure durant les tempestes solars de la tardor i l'hivern, ja que les nits són més llargues i fosques. Lluny de les ciutats, sense llums artificials. Entre les 10 de la nit i les 2 de la matinada. Llocs on veure-les. Els països més famosos per veure aurores boreals són Noruega, Suècia, Finlàndia, Islàndia, Groenlàndia, Canadà, Alaska, Rússia. A l'hemisferi sud, les aurores australs es veuen a l'Antàrtida, sud de Xile, sud d'Austràlia, Nova Zelanda. Llegendes i històries. Moltes cultures antigues tenien històries sobre les aurores boreals. Els vikings creien que eren les armes brillants dels déus al cel. Els inuits, els pobles de l'Àrtic, pensaven que eren esperits ballant. A Finlàndia en diuen rebontolet, que vol dir foc de guineu. Creien que una guineu corria pel cel i feia espurnes amb la cua. Algunes tribus d'Amèrica pensaven que eren ponts entre el món dels vius i dels esperits. Les aurores també ajuden els científics a estudiar el Sol i la màgia del camp magnètic de la Terra. Quan el Sol té moltes tempestes solars, poden afectar els satèl·lits, el GPS i les comunicacions. Les aurores boreals són un regal, un espectacle de colors i moviment que ens recorda com és d'increïble el nostre planeta i l'univers.